Comencem la segona rutina d'entrenament. Aquesta serà per a aquelles persones que tenen un nivell intermig de condició física, d'acord? Farem 2 sèries de 10 repeticions amb 12 exercicis, sempre amb el seu descans entre exercicis d'uns 20 segons, d'acord? Vinga, cadascú que s'adapti l'exercici a les seves necessitats. Comencem! Recordeu que sempre primer heu d'haver fet l'escalfament després d'aquesta rutina, que el teniu en un altre vídeo que el tindreu adjunt per aquí sota, d'acord? Vinga, comencem. El primer exercici és el soldat, serà pujar el genoll dret fins l'alçada de la cadera, d'acord? I el braç esquerre, sempre el braç oposat també el segueix, d'acord? Qui vulgui fer aquest exercici amb una miqueta més d'intensitat el pot fer o més ràpid o més lent, depèn de la intensitat, o agafant una pesa amb les mans, d'acord? Vinga, comencem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, vinga, relaxem, esperem aquests 20 segons de descans, d'acord? Si necessiteu més descans, sobretot adapteu-vos l'exercici a les vostres necessitats. Com serà el següent exercici? Sí? Em poso de perfil que el veureu millor i el que consistirà és aixecar els peus fins l'alçada del gluti i també acompanyant l'exercici, d'acord, amb els braços. També podem tenir peses als braços si volem, sempre recomano començar amb poc pes i si això, després, si ens sentim còmodes amb l'exercici, començar a augmentar aquest pes. Vinga, mirant endavant, esquena recta, abdomen activat, d'acord? Vinga, molt bé. Vale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, vinga, relaxem, tornem a esperar aquests 20 segons de descans, d'acord? Molt bé. El següent exercici, com el farem? Jo agafo, aquests pots d'olives, de carxofa, podem agafar 1 quilo d'arròs, 1 quilo de farina, podem agafar un llibre que pesi, a cada mà, alguna que ho puguem agafar bé, d'acord? Si no, podem agafar peses com les que tinc aquí sota. Jo ara, de moment, ho farem amb aquestes. Molt bé. Col·loco les cames semiflexionades a l'amplada de les caderes, d'acord? I vinga, bíceps i amunt, Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Molt bé, les tornem a deixar, a prop, que les tornarem a fer servir pròximament. Molt bé. Descansem aquests 20 segons. És important que els exercicis que fem, quan fem el descans, encara que estiguem utilitzant peses, durant el descans les deixem, com ara jo he fet. Per què? Perquè també els canells, d'acord, no pateixin, també puguin tenir aquest descans. Aquest exercici que jo he fet l'haguéssim pogut fer més lents, més ràpid, amb més pes, amb menys, mantenint més cada moviment. Això, adapteu-vos-ho al gust. Molt bé, seguim amb el següent exercici. Torno a agafar les peses, d'acord? I farem tríceps, un tríceps mantingut, més potent que l'anterior de la rutina 1, d'acord? Inclino una miqueta més el cos que la rutina 1, això pels que l'heu vist, d'acord? I vinga, mantinc aquí i torno, mantinc aquí i torno, abdomen activat, vinga. Ja anem per la tercera. Perfecte, quarta, quinta, molt bé, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, tornem a deixar-ho. Perfecte, vinga, descansem. Molt bé. El següent exercici, com el farem?
consistirà, d'acord, en que ens projectem amunt, ens quedem de puntetes, d'acord, mantenim 2-3 segons a dalt i baixem, sí? Aquest serà el pròxim exercici. Vinga, quan estiguem ben relaxats, hagin passat aquests 20 segons, comencem. Vinga. 1, 2 i 3. Sí? 1, 2, 3, 4, 5, molt bé, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Aquesta ja veureu que es nota tota la musculatura bessona, com ja es va enfortint, sí, i treballa. Vinga, relaxem bé, temps de descans. El pròxim exercici que farem serà la sentaleta, coneguda també com a sentadilla, sí, squat. Molt bé, ens col·loquem de perfil, d'acord? Sempre ho veurem millor, això inclús podeu fer-ho al costat d'un mirall per corregir-vos vosaltres mateixos, o si teniu algú a casa, veure si ho esteu fent bé. Sí? La manera correcta és col·locar els peus, sí, a l'amplada de les caderes, baixar els glutis enrere, d'acord? Mantenir l'equilibri i que els genolls no passin, d'acord, de les puntes dels peus, vale? Al baixar. Molt bé, preparats? Vinga, 1, 2, 3, 4, abdomen activat, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte. Molt bé, aquesta ja veureu que es nota que cansa. Si la voleu fer una miqueta més difícil, podeu agafar una miqueta de pes, d'acord? Això sempre sí, el pes a prop del cos, a prop del melic, a prop del centre de gravetat, perquè no impliquem massa les lumbars i aquestes no se sentin ressentides, d'acord? Important. El pròxim exercici serà l'abdominal lateral amb genoll, d'acord? Deixem que passin aquests 20 segons, però que sapigueu que aquest es farà d'aquesta manera, sí? Pujarem genoll, inclinarem una miqueta el cos al lateral i amb el colze anirem a tocar el genoll. Si no l'arribem a tocar, no passa res. A vegades amb la intenció només de fer aquesta inclinació corporal ja en tenim prou perquè així treballem la musculatura obliqua, sí, i lateral de l'abdomen. Sí? També la propiocepció, que és l'equilibri, vale, de la cama que queda recolzada a terra. Vinga, preparats? Va! Molt bé. 1, 2, 3, 4, equilibrem-nos bé, 5, 6, 7, molt bé, 8, 9 i 10, vinga, l'acabem. Molt bé, perfecte. Sobretot aquest exercici, qui el vulgui fer més lent, fent una miqueta aquí, ja en té prou, d'acord? Cadascú que l'adapti. Molt bé, perfecte. Relaxem aquest cos, sí, que ja comença a estar treballat. Fem unes rotacions d'espatlla enrere i a baix, d'acord? I el següent exercici és l'exercici de l'ocell, d'acord? Jo, en aquest cas, tornaré a agafar els pots, d'acord? Podria agafar les peses. Molt bé. Em col·loco. I com ho faré? Ho faré de la següent manera. Semiflexionada i pujaré aquí i mantindré. Mantenint, mantenint, mantenint i baixo, d'acord? Vinga, preparats. 1, mantenim. Baixem. 2, mantenim. Baixem. 3, mantenim. Baixem. 4, mantenim, baixem, 5, 6, 7,
molt bé, vinga, aguantin. 8, 9, vinga, molt bé, i 10, perfecte. Molt bé, vinga, relaxem. Aquest ja veureu que es nota molt el seu treball, d'acord? Vinga, relaxats. En aquest cas, pel pròxim exercici, agafaré la cadira. Vosaltres us recomano que agafeu una taula o qualsevol cosa que sigui estable i us hi pugueu recolzar, d'acord? I farem flexions a la cadira, en aquest cas, d'acord? Vosaltres a la taula, on us vagi bé. Sí, poso les mans, separo una miqueta els peus, d'acord? Una miqueta oberts, que no estiguin molt tancats, d'acord? I l'abdomen ben fort, esquena recta, vale? I baixem, vinga. Sí? Molt bé. 1, 2, 3. No passa res si traiem una miqueta el cul, d'acord? És important per això mantenir l'esquena recta perquè després no ens faci mal. Vinga. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Molt bé. Vinga. Aquí ja veureu com treballen força els braços. Vinga. Descansem. Vale. Passen aquests 20 segons. La següent que farem serà la gambada, d'acord? Com la farem? La farem d'aquesta manera. Sí, aquí. D'acord? Ben avall, no cal molt avall, no cal tocar el terra, més aviat aquí, sobretot que la punta del genoll no passi la punta del peu, d'acord? Que sempre ens la veiem, la punta del peu. Vinga, mantenim aquí. Vale, canvi de cama. Sí, ens col·loquem bé. Podem agafar pes inclús si voleu aquí, perquè sigui més difícil, però quan la mantenim ja veureu que es nota clarament que quan baixes, sí, es nota l'exercici que fa la cama. Vinga. 4. Molt bé. 5. 6. 7. 8. 9. I l'última, 10. Perfecte. Sí, aquesta ja es nota, que treballa molt bé. Ara anirem a terra, ens queden 2 exercicis per acabar la sèrie. Fem una miqueta de lumbars, d'acord? Mans recolzats al terra, genolls flexionats, els peus ben recolzats a terra, d'acord? I pugem, vinga, mantenim. Baixem. Pugem, mantenim. Baixem. Pugem. Molt bé, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Perfecte, molt bé. Vinga. A poc ens girem. D'acord? Deixem passar aquests 20 segons. Notem com les lumbars han estat treballant. Vale. Ens posem en quadrupèdia, d'acord? I el que farem és la posició, d'acord, de deixar la cama estirada a darrere, d'acord? Vinga, aquí, sí? I la mantindrem aquí, un parell de segons cada vegada, i la baixarem, d'acord? Fem 10 vegades amb una cama i 10 vegades amb l'altra. A la part dels genolls, si voleu posar una tovallola perquè no us facin mal, poseu-la, sí? És una articulació que s'ha de cuidar.
Vinga, preparats? Va! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, molt bé, 8, 9 i 10, perfecte, canvi de cama. 1, 2, 3, molt bé, 4, vinga, mantenim, 6, 7, 8, 9 i l'última, 10, perfecte. Vinga, a poc, sí, ens aixequem, penseu que ja hem acabat la primera sèrie, amb els seus 12 exercicis, sí, de mantenir, de força, vinga, molt bé. Recolzem la cama, sí, al terra, amb les mans, ens posem a la meitat de la cama, no a la part del genoll, d'acord? Que és una articulació sensible, com hem dit abans, i la volem mantenir forta, sí? I amb l'altra cama també ens ajudem, ens aixequem, esquena recta i estem ja a dalt, d'acord? Si ens hem d'agafar amb el sofà, amb la cadira o alguns de l'ajuda a casa, feu-ho, d'acord? Evitem sobretot el risc de caigudes. Vinga! Molt bé, ens relaxem, ja han passat, d'acord, aquests 20 segons que hem de deixar de descans i podem començar la segona sèrie. Vale? Vinga, en aquest cas jo agafaré pes, sí, als braços. Podeu agafar qualsevol cosa, com hem dit abans, sí? Vinga, el soldat, d'acord? Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte. Molt bé. Deixo peses. Vale. Molt bé. Vinga, em relaxo, deixo que passin 20 segons. Vinga. Molt bé, ja es nota, aquí, que ja estem començant a suar. Molt bé, això és bo. Anem al segon exercici. Lateral, d'acord? Vinga, anem a tocar pràcticament els glutis amb els peus. Vinga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Relaxem, tornem a baixar les peses. Vinga, molt bé. Això ja comença a cansar una mica, movem una miqueta aquestes espatlles, sí, enrere i a baix, amb els braços. Molt bé. Perfecte. Anem amb els bíceps, d'acord? Jo tornaré a agafar els pots, que pesen una miqueta menys que les peses que tinc aquí, que són de 2 quilos. Vinga. Sí, colzes ben junts al cos, que no se'n separin. Vinga. 1, 2, 3, 4, ho podem fer més lent, 5, 6, 7, molt bé, 8, 9 i 10. Molt bé. Aquest exercici, sobretot, no feu molt moviment de canell, d'acord? És puja i puja, ¿vale? Sí? Però no és molt moviment de canell. Molt bé. Deixem. Sí, relaxem, aquests 20 segons. Ja ens anem preparant mentalment per fer l'exercici de tríceps. Recordeu. Vinga. Quan ja han passat, agafem. I aquí mantindrem, d'acord? Una miqueta més que abans. Inclinem el cos endavant i vinga, mantenim aquí. 1, 2, 3,
7, 8, 9 i 10. Molt bé, perfecte. Deixem els pots. Vinga, relaxem. I ara el següent exercici serà el de bessons, d'acord? Atents en fer aquesta pujada, sí, en 3 segons que farem, sí? Vinga, ens preparem mentalment. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, sí, canviem de posició, 6, 7, 8, 9 i 10, perfecte, molt bé, ja es nota, això, relaxem, deixem aquest temps de descans, que sempre hem de deixar, important. Vinga, 3 rotacions enrere i a baix, sempre és bo per l'esquena tornar-nos a alinear, d'acord? I farem l'esquat, la sentadeta. Ens col·loquem, peus a l'amplada de les caderes i vinga. 1, fins a baix, 2, com si fóssim una cadira. 3, 4, 5, 6, vinga, perfecte, 7, 8, 9 i 10, molt bé, relaxem, vinga. Recordem que ara és la musculatura lateral de l'abdomen la que ha de treballar, d'acord? Sí, aquí. Ara aquesta vegada no arribarem a tocar, d'acord? Perquè sigui una miqueta menys intens. Ja heu vist a la primera ronda com ho havíem de fer, sí? Vinga, relaxem. Va. 1, 2, 3, 4, 5, vinga, molt bé, 6, 7, 8, 9, última, 10, perfecte. Vinga, relaxem, ho estem fent molt bé, d'acord? Ja tenim la meitat de la segona sèrie realitzada, així que us animo a seguir endavant. Ja sé que esteu cansats, però ara és el moment d'apretar una miqueta més, d'acord? Sempre sent conscients de fins on està el límit del nostre cos, però ànims, encara que estiguem cansats, de treballar una miqueta més. Vinga. El següent exercici, d'acord, serà l'ocell, sí? Aquesta vegada el farem amb les peses. Vinga, i mantingut. Vale? Va. 1, 2, 3, molt bé, aquest ja costa, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, molt bé. Vinga, relaxem. Deixem les peses, aquest es nota ja molt, amb peses o sense, mantingut o no, molt bé. Tornem a agafar la cadira i fem les flexions. Recordeu que vosaltres ho podeu fer a una taula. Vinga, deixem acabar de passar aquest període de descans, de recuperació, sí? Si l'exercici no deixem els descansos, es nota molt i no millorem tant, d'acord? Vinga, preparats, peus una miqueta separats, esquena recta, va, 1, 2,
10. Vinga, perfecte. Relaxem, ja podem deixar la cadira. Molt bé. 3 rotacions, enrere i a baix. Molt bé. I ens queda fer les gambades, d'acord? És allò que hem fet així, d'acord? De fer com un pas, vale? I baixem una miqueta, sí? Vinga, però mantindrem una miqueta a baix, d'acord? Esteu preparats? Comencem. Vinga, mantenim una miqueta. Tenim la primera. Vinga. 2. 3. 4. 5. Molt bé. 6. 7. Molt bé. 8. 9. Perfecte. Vinga. L'última. I 10. Molt bé. A poc. Tornem a la posició. Sí. I ens queden els 2 exercicis de terra, d'acord? A poc, baixem a baix, ens ajudem amb alguna cosa si volem. Si estem una miqueta cansats, podem deixar més temps de descans, d'acord? No hi ha problema. Baixem a baix. Vinga. Molt bé. Cap mirant amunt, braços recolzats al costat del cos. Sí, genolls flexionats. Pugem a dalt i mantenim. Vinga. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Perfecte. Descansem. Que el cos torni a estar a la seva posició de repòs, d'acord? Després d'aquests 20 segons per estar preparats pel pròxim exercici. Ens col·loquem, sí, en quadrupèdia, sí, a 4 grapes. I el que farem, d'acord, és aixecar la cama, vale? A la part més recta del cos, sí? Posant el cos en horitzontal respecte al terra, sí? Molt bé. Si algú està molt entrenat, recordeu que igual pot fer el braç oposat també a aixecar-lo. Diguéssim, seria així. Però nosaltres de moment no ho farem, d'acord? Vinga, preparats? Va! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, molt bé, 9 i 10, perfecte, vinga, descansem una miqueta i anem amb l'altra cama, vinga, 1, 2, vinga, mantenim, 3, 4, perfecte, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Molt bé, hem acabat la segona sèrie. Pugem a poc, com hem dit abans, d'acord? Sense pressa, ajudant-nos amb algun moble que tinguem al costat, amb alguna persona, sí? Esquena recta. Molt bé. Després d'aquesta rutina, recordeu que el més aconsellable és que us poseu el vídeo que teniu, l'enllaç a sota, d'acord? I feu els estiraments, sí? Perquè el cos llavors torni al seu estat habitual, d'acord? I al seu estat òptim, perquè els estiraments al final tenen l'objectiu de relaxar aquella musculatura que hem estat treballant.
Doncs vinga, felicitar-vos per aquest treball ben fet, per aquest esforç que heu fet per fer el nivell intermig, que no és poca cosa, i us animo a seguir amb aquestes rutines i amb aquests exercicis, d'acord? Moltes gràcies i molts ànims!